Bueno, començo, eh? Vale? Bueno, bon dia a totes i a tots. Benvinguts al Centre d'Estudis i Formació Especialitzada. Em plau inaugurar aquesta novena jornada d'activitat física i de l'esport als centres penitenciaris. Saludo especialment el senyor Antonio Olaya, que m'acompanya a aquesta taula, responsable dels programes de difusió de programes. Primer de tot, i abans de parlar de l'excel·lent contingut que tindrà aquesta jornada i que heu preparat, vull destacar que el que feu avui no és una excepció. En la llarga trajectòria que teniu com una comunitat de pràctica, heu anat desenvolupant al llarg dels anys una producció de programes en gestió del coneixement centrada en la millora de la vostra tasca professional. En aquest sentit, m'agradaria destacar activitats, aportacions que heu fet, com l'entrenament eficient a les sales de musculació, les curses a peu, la dinamització dels esports més practicats, com poden ser el futbol, el vòlei, el tennis, el basquetbol i tot el que implica el condicionament físic i muscular. Si la vostra missió com a col·lectiu professional és l'utilització de l'activitat física i de l'esport per millorar el benestar físic i psíquic de les persones privades de llibertat en els centres penitenciaris, estic segura que tot l'aprenentatge que comporta haver de treballar aquests aspectes nuclears en la vostra tasca diària s'ha convertit en una font de millora de qualitat de les internes i dels interns que estan als centres penitenciaris i, per tant, per desenvolupar correctament els processos de reinserció. I la jornada d'avui és continuïtat d'aquesta tasca encetada. Aquest any aprofundiu en l'activitat física i l'esport des del punt de vista de la salut. La salut com un concepte global de qualitat de vida que orienta la presa de decisions basada en valors. I sabent que l'exemple és la millor font d'aprenentatge, us esteu preparant també així per portar a terme amb empenta aquesta empenta a la població a la que avui teniu responsabilitat educativa. I això és el que pretenen avui les dues magnífiques ponències que presenteu en aquesta jornada. Nutrició i salut, actualització des de la psiconeuroimmunologia clínica a càrrec de Carlos Pérez Ramírez, diplomat en fisioteràpia, màster en psiconeuroimmunologia clínica i col·laborador del projecte Alimentació Microbiòtica i Regulació de la Inflamació, dirigit des de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona. I la segona ponència, Mites del creixement personal, a càrrec de Josep Ternés, autor del llibre La burbuja terapèutica i format com a terapeuta i coach. A més, aquest any us heu volgut acostar a les noves tendències que estan sorgint al voltant de la vostra àrea de coneixement, l'entrenament intervàlic. Al llarg d'aquesta jornada, Pablo Martos i Miguel Olmos, monitors esportius i entrenadors personals, ens presentaran la guia informativa sobre les tendències de l'entrenament intervàlic. I ja per finalitzar, només em queda que agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència, tant els ponents com els assistents, la tasca de l'emoderador Oriol Serra i la feina que feu tota aquesta comunitat de pràctica. Desitjau-vos que aquesta sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies. No sé si arriba. Sí, sí que arriba. Ja sé. Sí. Hola, bon dia a tots. Primer de tot, gràcies, directora. Com sempre, no s'acull molt bé en el centre d'estudis. Bueno, aquesta jornada estava prevista inicialment per al dia 18, l'esdeveniment que han passat no s'ha fet canviar i també això ha portat conseqüències perquè crec que és la primera vegada que el secretari general no pot venir, a manca de avui no podia venir perquè tenia un altre compromís. El subdirector general, que seria el següent, el substituiria avui, també té una reunió en sanitat i el cap de serveis de l'àrea de rehabilitació també té una altra. Per tant, què ens trobàvem? En la situació de dir
la jornada no podem ajornar-la fins al gener, doncs comencem i la fem entre nosaltres. La vam parlar amb el Xavi Buscà, molt més conegut per vosaltres, diu, doncs mira, ho fem en família, entre nosaltres. Clar, quan jo abans d'ahir deia, bueno, que història les conto jo a aquesta gent, perquè, bueno, teniu ja molt recorregut, sou vosaltres els experts en esports, jo deia, doncs quina història? I la paraula història me va donar peu a lo que us explicaré ara. Quan es comenta històries, sempre es comença con eres una vegada. Doncs això és el que ens va passar i això és una cosa que vosaltres no sabeu. Eres una vegada l'any 2005 en el que el Jesús Martínez, autèntic líder de tota aquesta història del Compartim, me va invitar, me va convidar a un hotel a la Villa Olímpica sobre gestió, un tema de gestió del coneixement. És la primera vegada que jo sentia aquesta paraula, junta. Gestió sí, coneixement també, però junta no entenia ben bé què significava. I ens van anar a aquesta jornada. I aquí van sentir, per primera vegada, parlar de noves formes d'aprenentatge. De delegar en la gent que està treballant el dia a dia i que són els que realment saben com fer les coses, la possibilitat de que siguin ells els que puguin aportar el canvi, els que treballin per la millora, els que aportin solucions als problemes. I aquesta va ser la idea que va agafar i a partir d'aquí van anar construint. Van anar construint un projecte que ben bé no sabien com treballar-ho, al principi li deien projecte K, de coneixement una mica alternatiu, després va ser el programa Compartir i el centre d'estudis lo va liderar. I nosaltres ens hem afegit des del principi en aquesta història. En principi vam començar amb jornades molt generals, ja en l'any 2006 es va fer la primera gran jornada, després el següent any ja ens van separar en comunitats especialitzades i vosaltres vau venir el següent. Sí, com grup de treball, com comunitat, crec que vaig ser la primera jornada el 2008. Si no m'equivoco, avui és la 11a jornada, per tant, no m'equivoco molt. Perquè què ha passat fins ara? Que heu estat absolutament fidels a l'encàrrec. Heu agafat la idea productiva i heu fet molts bons treballs. La directora assenyalava abans que heu fet treballs tant en el bàsquet, com en el handball, com en la cursa, com raquetes d'esport de raqueta, com el musculació, etcètera, etcètera. Però sempre heu estat participant en el que jo dic la piràmide de la rehabilitació. Si me permetí el símil, vosaltres recordeu la piràmide alimentària on posen els aliments en funció dels aports vitamínics, de les calories, dels apartats nutricionals, però vosaltres en rehabilitació formeu part d'aquesta història. En primer lloc, posarien els tallers, la producció, perquè els suposa un benefici directe per als interns, perquè els aporta hàbits laborals, perquè els ensenya a com tenir autonomia dins de la vida. Després vindria l'educació, no tan sol perquè sigui una activitat que lo fomenten, sinó perquè les dona hàbits per poder qualificar-se dins de la vida. Però el següent en la cadena aquesta tròfica seríeu vosaltres, els esports. Per què? Perquè sou gent amable. Teniu espais amables i ensenyeu la manera de fer l'esport com un hàbit saludable, com aprofitar un espai com és la presó per fer-lo relativament amable, com socialitzar i com desenvolupar-se personalment d'una manera positiva. Per això dintre d'aquesta cadena vosaltres sempre heu estat molt presents i precisament per aquest motiu també dintre d'aquesta idea d'amabilitat i d'espai productiu sempre heu estat una comunitat absolutament positiva, amb ganes de fer coses i de fet tots els anys heu fet un document, heu fet un treball, heu fet vosaltres mateixos l'activitat. Nosaltres, i sobretot jo, sempre hem fet un acompanyament en quant a coordinació. M'ha costat algun croissant i algun cafè en llet en algun centre directiu per favorir que vinguéssiu, per dificultats a vegades, però la veritat és que està sempre molt fàcil. I dic tot això perquè avui també, i això acabo, que tens dificultats de temps,
me permet també despedir-me de tots vosaltres perquè el proper any tinc la desgràcia de que me jubilo. Llavors, avui, i suposo que la meva encàrrec i la meva idea serà una altra persona que ho porti. Clar, jo sempre he estat en la sombra perquè per sort he tingut la bona disponibilitat dels seus moderadors, tant inicialment la Cèlia com després el Jordi, que no sé si no l'he vist avui, després l'Oriol Parés i després l'Oriol, que jo vaig coincidir, mira, ara sí que l'he vist ara, acaba d'arribar, i l'Oriol que ha vingut avui per estrenar-se com a activitat. Jo voldria despedir-me a una anècdota que no es pot servir també. Quan jo era director de dones, recordo que estava passejant a una visita que hi havia i em vaig trobar amb l'Oriol Serra, a lo que era el gimnàs del centre de dones. Hi havia dos dones amb tacons amb la bicicleta estàtica. I clar, la visita se va quedar absolutament assustada, però això? Diu, no passa res, és absolutament normal. Aquí pot haver dues possibilitats, perquè clar, has de buscar solucions i explicacions a lo inexplicable. Vas donar dues explicacions, i crec, no sé si recordarà l'Oriol d'això, però vas dir, aquí passen dues coses, o és una interna nova que acaba d'arribar i encara no té hàbits saludables i hàbits d'esport, i això és un tema que treballarem de seguida, o bé avui té un judici, i malgrat la importància del judici no es vol perdre l'activitat esportiva. Per tant, la deixem, ja ho treballarem, i el que és important és que aquesta dona vingui a fer esports. Bé, doncs amb vosaltres us trasllado aquesta idea. Sigueu sempre tan positius i de veritat molt bona idea. També voldria destacar, se m'havia oblidat, en la relació de moderadors, el David. David Ballester, que si jo estic en la sombra, ell ha estat sempre d'enllaç amb tots vosaltres i presidint tota aquesta activitat. Que tingueu bona sort i que continueu tan productius i tan positius com sempre ho he estat. Gràcies.